que més m'impressiona és el que ha creat Maricel i el que ha... que ha mogut molta gent. Hosti, se'm posa la pell de gallina pensar que... De fet, tots ja diem, hosti, volem anar al barco, volem començar a fer funcions, volem... perquè tenim moltes ganes de viure. Jo vaig conèixer el Maricel a través de YouTube, Yo soy gallega, y entonces la verdad me parecía un poco imposible que me lo diesen a mí. Home, ara ja és un repte, perquè ara em fico l'altre per allà dalt, ja no serà tan fàcil, he hagut de deixar fumar, he hagut d'anar al gimnàs, m'estic caprimant, o si ho faig per una qüestió de teràpia de salut, per dir-ho. Sempre ens sentim molt ben acompanyats, amb molt de públic i un públic molt empàtic. Per mi Maricel és l'horitzó, l'horitzó entre el mar i el cel. A molta gent que ha vingut a veure Maricel, doncs, li he arribat i li he fet plorar la meva cançó i això, doncs, bueno, agrair tota aquesta gent bueno, que he aconseguit tocar. És tota l'estona, és molta passió. Sigui tristesa, sigui alegria, és molt, molt... Us agraeixo moltíssim aquesta presència, es nota sempre, a tot arreu, que esteu presents. Ho fem per vosaltres, pel públic. Moltes gràcies per ser-hi. Uns dies guapos, s'ha anat molt bé tot. Hem arribat al final del viatge, eh? Semblava que no podia ser, però ja hem arribat. Ja estem contents i estem tristos a la vegada. Eh? I vosaltres també, amics. Això és un privilegi. I jo penso que això és el poder que té aquest espectacle, que de cop ha sigut capaç de mantenir-se sempre, que no està ni mai passat de moda, ni sempre està com viu. Per mi Maricel ha sigut una experiència brutal. He après moltes coses, ha sigut molt guai. És una nova família, portem un any i mig junts i clar, ara fa... fa molta pena. L'espectacularitat que té, però també la bellesa de la música, la preciositat de tot plegat, no? Ens han vingut a veure no sé quants milers d'alumnes a les escoles, superapassionats, i potser algun d'ells voldrà ser actor o actriu. I això és una gran responsabilitat. Les funcions escolars han sigut molt, molt potents. La vida ens ha canviat molt, ens han passat infinitat de coses, hem passat moments preciosos i moments molt, molt durs. Perquè durant un any i mig passen moltes coses, no? A mi i a tothom. I això ens ha fet molt família, perquè ens hem tingut els uns als altres. Sortir del teatre i trobar-te amb un munt d'autobusos i de gent esperant-te i dient-te que han vingut de molt lluny, no? Jo penso que hi ha molt bona energia. Penso que farem un Maricel per tercera vegada a Barcelona que com a mínim estarà a l'altura de la resta. Com a mínim, jo penso que sí. De Maricel em quedo amb la família de Degoll de Gom, sobretot. La gran companyia que hem fet i la gran família que hem fet. Aquesta és espectacular. I està amb el Miquel, també. Aquí, sempre que en Miquel estigui sempre aquí. Ens fa molt feliç. El que s'ha generat aquí és absolutament espectacular. I és una mica fins i tot màgic, saps? Clar, has d'estar tota l'obra al 100% i amb un nivell d'angoixa i pena i ràbia i tot aquí dalt. I clar, això impressiona. És tan intens tot això, és com un any i mig de superintensitat i infinites coses i de cop s'acaba.
Jo crec que el meu xoc serà molt, molt heavy. Maricela és una passada. és tremendo, perquè energèticament és molt bèstia. Doncs res, ens veiem d'aquí 10 anys, no? Suposo. Una experiència molt, molt nova, molt, molt maca, la veritat. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest meravellós viatge tan llarg i, bueno, que quedi en record. Bueno, pues aquesta gent que te l'emportes, no? Que som gent amb la que et vas creuant pel camí i que t'ensenya coses de la que aprens i que segueixen formant part de la teva vida. No sé, no vull deixar anar aquest personatge, ni l'obra, ni la companyia, ni els companys. He après tantíssim de tots ells. L'Idris m'ha donat a mi, no sé, realment m'ha demostrat que puc fer coses que mai de la vida m'hagués imaginat fer. Home, jo em valés molt positiu, que és que he sobreviscut. M'entens? Si no he deixat la pell, ni he deixat la cama, ni he deixat el fetge, no he aconseguit sobreviure. Mar i cel. Mar i cel.